ça fait très chaud. Il fait très chaud. Lagi le midi, red midi plan. Las jurasas, l'Indian. Aquí. El nostre objectiu. Hem anat fent maniobres, com sempre. La Marta a la part final de la xemeneia. Hem suat la cansalada aquí. Però encara en queda una mica. La excursió arriba al seu final. Es queda recta. Lista. Hola, papa. Yang. Oui.